ninja científic teledirigit. Visca! Ho he aconseguit! Visca, visca! Kenichi, què dimonis passa aquí? Mira que bonica, Tori, els meus pares m'han comprat això. T'agrada, oi? Sí, em sembla que això és una violibèl·lula sense ales. Has dit que això és una violibèl·lula sense ales? Tori, és un helicòpter teledirigit. Mare meva, Kenichi, vols dir que aquest objecte serveix per parlar per telèfon? I al cap d'una estona... Segons sembla, això és com un truc ninja científic a distància. És molt maco. Ara caurà! Alerta, Kenichi, mira! Què? Què? Oh! Oh! No! Ai, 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 ai! Oh! Ai, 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 ai! No, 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 ai! No! Mira això perquè aprenguis. Ai! Oh! Dimonis, me'n revenjaré! Què us ha semblat? És genial! Oh! Oh! Què és això? Però si és una carta! Si vols, et portaré a fer un viatge imaginari i meravellós amb el meu helicòpter. Signat Kenichi. És tan romàntic, en Kenichi. Espera! Espera! Has tornat a fallar. Yumeko, què fas ara? Mira que Momaki és l'helicòpter d'en Kenichi. Ai, que és bonic. L'helicòpter m'ha vingut a buscar a casa i ara vaig al parc a veure en Kenichi. Vens tu també? Esclar que sí. Això no m'ho puc perdre. Serà divertit. En Kenichi i jo som molt bons amics. Encara no la veig. Kenichi! Mireu, ja ve! Kenichi! Oh, jo només he cridat la Yumeko. És al·lucinant com maneges l'helicòpter. Ets un bon pilot. Ho fas molt bé. No n'hi ha per tant. Escolta, Kenichi, ensenya-li en Kamomaki el vol acrobàtic que saps fer. Sí, amb molt de gust. Mireu el famós vol acrobàtic. Sí, senyor! Sí, senyor! En Kenichi és el millor! Sí! Ara veuran aquests! Ho fas molt bé, Kenichi. Mireu quins capgirons que fas. Kenichi, l'helicòpter ve cap a mi. Ah! Kenichi, ets un porc, saps? Jo no sóc. M'has cridat per fer-me aquestes porcades? Ja n'hi ha prou. Quina vergonya! Ah! Em sap greu. Què fas? Deixa'm estar, treu molt de sobre! T'has passat de rosca, nano. Ostres, no pot ser. El comandament va tot sol. És impossible controlar-lo. Tot perfecte. Home, esclar, sóc jo qui el controlo. El Yumeko diu que em detesta. No entenc què dimonis m'ha passat. Et falta saber-ne més d'aquest truc ninja científic. Jo no feia res, de debò. Anava tot sol. Què vols dir? Que aquesta parella empaita tot sol les noies? Això no pot ser. I per què vola sol aquest helicòpter? És molt estrany. Bé, no hi he trobat res. Anem a provar-lo. Mireu, ara va bé. Truc ninja científic per capturar-ne el control. I he sincronitzat la longitud d'ona per poder tenir la mateixa freqüència que ell. Molt bé. D'aquesta manera segur que la Tori no ho entendrà. I el tinc. Oh! Ostres, no hi puc fer res. Ja torna a volar sol. Espereu-me. Oh, no! Esclar que sí, això anirà bé d'aquesta manera, és possible. Què ha sigut això? Ai! No te'n Espera! Oh, espera! Atura! Espera! Atureu-vos! Què feu, la meva roba? Que divertit, m'agrada. Faré servir el truc ninja de la taranyina. Ajuda'ns, Tori!
Ai, cada vegada és més difícil trobar-hi una solució i salvar aquests 3 babaus. No sé com m'ho faré. Ai! Kamumaki, tot ha sigut idea teva. Surt i vine cap aquí. Em sap greu, l'únic que ha fet ha sigut menjar en Kagetxo. Gràcies, amo! Adéu! Truc ninja de manejar persones. Torneu-me la roba, ara mateix. Explica'm què dimonis ha passat! Perdoneu-me tots, sisplau. La causa de tot era el comandament d'en Kamumaki. Diu que se li ha espatllat i que hi feia interferències. És veritat, he sigut jo. La parella està espatllat. Em sap greu que s'hagin enfadat per culpa meva. Ara ja en sabem la causa. La culpa ha sigut d'en Kamumaki. I els meus fideus. No ho tornaràs a fer, oi? Gràcies, m'ha salvat una altra vegada. La culpa de tot això l'ha tingut el truc ninja científic.